Bé, entrem ja amb el darrer tema, que per introduir-lo comencem amb aquesta afició de la història d'aquest bé, doncs podríem dir que aquí hi ha un bon inici. Amb els companys dels padres jo vaig fer primer estudiar a l'Escola Alfons XIII i el batxiller vaig fer al Col·legi Sant Miquel. Doncs amb els companys de curs vam fer un treball que es diu Història i Actualitat de Molins de Rei. I l'apartat d'història, lògicament, el vam absorbir o el vam copiar, per dir d'alguna manera, del treball del senyor de Joan Tort i Mensa, tant en el Llobregat com en el Llars d'Unió. Aquest llibre, aquí posa que ho vam fer l'any 74, jo vol dir que tenia 15 anys, ens va ajudar l'Ajuntament, el va signar el senyor Puiggarí, que era l'alcalde en aquells moments. A l'escut que hi ha en el llibre, és que no us estic ensenyant el llibre perquè com que es va veient aquí en gran, ens el va fer el gran dibuixant de Molins de Rei, Josep Maria Madurell, malauradament ara està mort ja. I aquí surten els components que els aniré dient d'esquerra a dreta, que aquest més alt és l'Alfons Carbonell, el Joan Calduc, el Miquel Canals, ho dic molt pesadament, perquè aquestes rectificacions de la història corresponen. En aquest llibre posa Josep Canals. Josep Canals és el que tots coneixem, és el seu germà, com el doctor Canals. Em diu, home, ho vaig fer-ho jo, no? Que quedi clar que és el Miquel i no el Josep, no? L'Enric Gras, el Xavier Borriel, aquest d'aquí sóc jo que tenia més cabell, el Rafael Guspí, el Joan Tresserres i el Jordi Pradell, i m'he deixat per últim aquest d'aquí, que és l'Agustí Fernández Bonilla, que en aquest treball, que no us estic ensenyant, hi havia també moltes fotos i dibuixos, i a cada canvi de capítol hi havia algun dibuixet també, que ara no me'n sortirà cap. Les fotos les va fer l'Agustí i els dibuixos també. Llavors s'ha sabut que no teníem el senyor Madurell per demanar-li per fer aquest escut de l'Imperi Català, se li ha demanat amb ell, i el tenim avui per aquí i ens ensenyarà avui la proposta de l'escut de l'Imperi Català. Llavors, anem a explicar per què farem aquest escut o per què proposem aquest escut. Veieu aquí el que es diu l'Imperi Espanyol, surten dos caps d'àguila de l'Imperi, hi ha una mica de tuïssó per aquí sota, però està clar, posa Castella i Lleó. Això és Espanya, segons ells, no? Fins i tot, i el que em dol més és aquest. Em dol perquè això vol dir el que avui en dia s'està aprenent la gent. És a dir, la Viquipèdia és una enciclopèdia de consulta internacional, referència per molta gent com que és una enciclopèdia bona o vàlida, no? Si busqueu a la Viquimèdia, que és els dibuixos o els gràfics o coses així, que té la Viquipèdia, poseu Imperi Espanyol i us surt això. Doncs avui en dia la gent se la segueix enganyant dient que l'Imperi Espanyol era el Castillo i el León. Llavors, si nosaltres hem de dibuixar el que mai s'ha dibuixat, ningú ha dibuixat mai, que l'Imperi era català, home, si ens poséssim molt localistes, podríem treure el Castell i Lleó i posar el molí i dir, escolta, l'Imperi molinenc, no? Però això seria passar-se. Si volguéssim fer el que fan ells, diuen que és castellà, Castella i León, nosaltres diem és català, aquest és l'escut dels comtes de Barcelona, que és el del Principat de Catalunya. Seria correcte dir Imperi Universal, català dels catalans amb l'escut de Catalunya. Però jo no entenc que sigui l'Imperi de Catalunya o que sigui el territori de Catalunya. Entenc que l'Imperi català va molt més enllà que Catalunya. I per representar això, partint d'unes informacions, jo faria una altra proposta, que seria, per exemple, aquí tinc un mapa. Si us hi fixeu, està fet el 1550, que és en temps de Carles I, i quan al nord d'Àfrica volen pintar els dominis, es veu unes barres, i ha costat un dibuixet que no s'acaba de veure ben bé què és. Inclús aquí, si anem a mirar a Nova Guinea, que mai havíem sabut que hi teníem res, aquí baix posa Nova Guinea, què hi veiem? Banderes, 3 barres, i això que no es veu gaire bé és l'àguila de 2 caps. Tenim un altre mapa que es veu una miqueta més clar, que és en blanc i negre aquest, si us hi fixeu aquí,
sí que es veu una miqueta millor que hi ha una àguila de 2 caps amb 4 barres. Vol dir que ells, en realitat, aquest és la pera perquè no és un imperi, en són 2. Hi ha l'imperi vell, per el símbol de l'àguila de 2 caps, seria l'emperador dels imperis, i l'imperi dit espanyol, que ells el representen amb les barres catalanes. Per tant, nosaltres creiem que quan hi ha que simbolitzar els 2 imperis, per ells dir Alemanya és l'àguila de 2 caps i dir imperi espanyol són res més que les nostres barres catalanes. I per dir d'una manera, una prova concloent, que ja no és un parer meu o fins i tot ho comparteixen els altres, a Brussel·les hi ha la catedral de Santa Gúdula. Pels que seguim això, potser amb el temps de Carles I, a mi personalment m'interessa molt la cerimònia fúnebre d'ell, justament, perquè en els dibuixos d'aquella cerimònia veiem els estandards, podem copiar com eren les desfilades que es van fer a Molins de Rei, com eren els estandards de la gent, gràcies, o si recuperem, que jo no els tinc alguns dibuixos d'aquest funeral fet a Brussel·les, però en aquesta catedral de Brussel·les, fixem-nos en un vitrall de l'època de Carles I, que com és. I si us hi fixeu, a dalt de tot, d'aquest dibuix, els 2 símbols que es veuen a dalt, és també quan han de reduir tot l'imperi a 2 dibuixos, aquí dalt hi ha una àguila de 2 caps i aquí a la dreta veureu les 4 barres catalanes. Ho veieu o no? Aquí amb aquesta pantalla es veu bé? Fins i tot, si fixeu, quan es fan els escuts, es fan com quadrants, a dalt aquest extrem, a l'extrem contrari, hi ha el castell, i el Lletlló en diagonal, doncs aquí veiem que dalt a l'esquerra hi ha l'àguila de 2 caps i a baix a la dreta hi ha també l'àguila de 2 caps. I aquí, que tenim les 4 barres catalanes, al lloc contrari hi ha les barres catalanes. Vol dir que si en temps de Carles I, vist des de Brussel·les, no des d'aquí, per ells aquest era el dibuix de l'imperi, a sota d'aquests 2 escuts que simbolitzen tot, hi ha la resta d'escuts, si ho veieu, molt més petitons i posats a sota. Doncs nosaltres creiem que l'idoni és el mateix que hem vist fins ara. Per simbolitzar l'imperi universal català cal una àguila de 2 caps i les 4 barres catalanes. Llavors, això, l'Agustí, si està per aquí, on està l'Agustí Fernández Bonilla? Jo demanaria un fort aplaudiment perquè també li portarà la seva feina. Jo que això és una enredada del senyor Josep, perquè jo soc un desconeixedor de la història, de l'anàlica, dibuixo, però no dibuixo tant. Casualment, als 15 anys dibuixaves i ara vius de dibuixar. Ell és arquitecte tècnic. Però no té res a veure amb això. Però bueno, ja ho dic, no? Ja heu vist una primera aproximació amb aquella diapositiva que realment no era l'escut definitiu. Això seguiria la segona aproximació, tampoc és una definitiva ni molt menys. És un dibuix molt simple, senzill, ho recordarà amb uns altres i l'únic que he fet ha sigut incorporar elements que s'han anat demanant, dient. Josep, em deixes dir una cosa? Jo fa diversos anys que estic treballant, ja ho sabeu, en el Blanc Furiós, que és un llibre que va fer la Lucrècia Borgia, explicant la veritat de les coses que en aquella època ja es començava a veure que serien alterades. En un dels seus versos diu: jo veig Carles I, fill d'Àustria i d'Aragó, que és el que acabes de dir. O sigui, no és fill de Castella. Jo em sembla que demanaré aquest escut per poder-lo accedir, si és que s'ha dit al meu llibre, perquè és exactament el que diu aquest llibre. O sigui, jo veig nascut al Rin, a Holanda, de sang d'Àustria i de sang d'Aragó, l'emperador més gran de la història. O sigui, diu això, i diu que és això exactament, Aragó i Àustria. I Aragó som nosaltres, no ens confonguem mai.
És a dir, quan diem Catalunya no deixem de ser barcelonins, diem Barcelona és un espai, Catalunya és un altre espai, i quan ens referim als territoris que tenim, els catalans en diem la Corona d'Aragó, no diem només el Regne d'Aragó, és Corona d'Aragó, València, les Balears, Sicília, Sardenya, és tot.